Bon dia. Esquerra Unida considerem que en el tema educatiu fa falta claritat, fa falta una defensa decidida de l'escola pública i fan falta compromisos concrets. Tres coses de les que sistemàticament fuig el Partit Popular. El Partit Popular està actuant amb molt poca claritat en tot el referit al colatge concertat que vol promoure el govern valencià del Partit Popular en la Vall. Està debilitant en les seves actuacions l'escola pública i no assumeix mai compromisos concrets sobre les moltes necessitats pendents que n'hi ha als centres educatius del poble de la Vall. Pel que fa al tema de la sol·licitud per part de la Conselleria d'Educació del govern valencià d'uns terrenys públics municipals per a la construcció d'un centre concertat, Esquerra Unida considerem que des del primer moment el Partit Popular està actuant amb molt poca claritat. A nosaltres ens pareix que fa falta aclarir tota aquesta situació i que abans de prendre ninguna decisió s'ha d'obligar un diàleg en tota la comunitat educativa per a conèixer l'opinió de la comunitat educativa, per a valorar detingudament quines repercussions tindria aquesta construcció d'un col·legi concertat en els col·legis públics de la Vall i també per a valorar quina és aquesta demanda que n'hi ha d'un col·legi concertat al poble de la Vall. En aquest sentit, considerem que és imprescindible iniciar ja aquest diàleg, començant per el Consell Escolar Municipal, i que no se prenga ninguna decisió abans d'escoltar a la comunitat educativa i tenint en compte les seues opinions. A més d'això, Esquerra Unida considerem que n'hi ha que donar absoluta prioritat a totes les necessitats que n'hi ha en els centres públics educatius de la Vall i que en el cas de l'ús dels terrenys municipals pensem que sempre n'hi ha que utilitzar-los des de les necessitats educatives consensuades per tota la comunitat educativa i no des de ningun altre criteri. I pel que fa a la situació dels centres públics de la Vall, en concret de totes les obres pendents que n'hi ha als centres públics de la Vall, Esquerra Unida considerem que el que fa falta són compromisos concrets i fetges concretes en pressupostos concrets per abordar aquestes necessitats. Ens pareix que és lamentable que a aquestes altures el govern del Partit Popular parli encara de que tenen prioritats, però mai concreten res. El govern municipal del Partit Popular el que hauria de fer és deixar ja d'una vegada per totes de justificar la pèssima política educativa que se fa des del govern valencià, la falta d'inversió des de fa moltíssims anys per part del govern valencià, que és el que provoca que avui tinguem els centres educatius de la Vall, tants centres educatius de la Vall en les condicions en què els tenim. Ens pareix que n'hi ha situacions com la del Col·legi Rosario Pérez que són autènticament escandaloses, perquè és un col·legi que senzillament se cau a trossos de vell que està. El govern municipal, en lloc de fer declaracions, el que tindria que fer és pressionar de veritat a la Conselleria per a que assumisca compromisos concrets per a la construcció de les noves instal·lacions del Col·legi Rosario Pérez, perquè això és el que fa falta i no podem estar eternament esperant que algun dia algú prengui alguna decisió. I així n'hi hauria que fer en tots els centres educatius i en totes les necessitats que n'hi ha en aquests centres de la Vall en matèria de construcció. És a dir, n'hi ha que ficar fetges concretes i agarrar compromisos concrets. Això és el que li fa falta al poble de la Vall.